Senyor Ximo Puig. La Generalitat ha impulsat l'ampliació del Parc Natural del Túria amb la inclusió de les moles per moltes raons. La seva ubicació geogràfica entre el Parc Natural del Túria i el de la Serra Calderona, la seva rica biodiversitat, fauna i flora i els seus paisatges únics. La Generalitat coneix tots aquests valors i també l'ús lúdic que la ciutadania de la comarca fa d'aquest paratge. Hi ha motius més que sobrats perquè vostè i el seu govern mantinguen el full de ruta de la protecció de les moles. La construcció d'un megacentre comercial desestabilitzaria la economia de la comarca, llançant a l'atur a centenars de treballadors i treballadores. Un govern triat per la ciutadania no hauria de cedir a les pressions d'una multinacional estrangera amb seu en un paradís fiscal, encara que amenace amb demandes o compensacions econòmiques. Actuen ja. La ciutadania ens demana l'ampliació del Parc Natural del Túria amb el paratge natural de les moles. Les moles, Parc Natural ja! És tot definitiu a tu.